Doncs estem aquí amb l'Otger Loscos del Baix Montseny, MVP, avui amb el partit amb el Clau Ferreres. Partit molt igualat al principi i que l'heu tingut durant una estona, però després s'ha complicat una miqueta. Quines són les sensacions? Bueno, jo personalment m'he passat molt bé, crec que l'hem tingut, sí, al principi, passa que després una sèrie de males decisions, decisions arbitrals qüestionables, la veritat, però que no hem perdut per això, i el rival ha jugat molt bé i ja està, i nosaltres no podíem fer més. Bueno, heu tingut alguna queixa això amb alguna coseta, però bueno, s'us han anat gairebé de 20 en un moment donat al tercer quart. Sí. Però bueno, tu personalment 16 punts, 8 rebots, un molt bon partit, molt coral, perquè al final era un equip molt coral, o sigui, jo crec que esteu contents, no?, amb el pas per la Copa Colegial. Jo i a l'equip crec que ens ho hem passat molt bé, sobretot perquè hem tingut l'oportunitat de tornar a jugar tots junts, que havíem jugat tots junts abans i ara ens hem tornat a juntar i tal, i doncs ha sigut molt guai. La participació vostra, a més, vau poder jugar a la repesca, amb la qual heu jugat uns quants partits, i és això, jo crec que sempre ens heu donat les gràcies, ell mateix, al principi, amb el tema de molt bona organització de la Copa. Estem molt orgullosos del pas de Baix Montseny de Sant Celoni i us esperem l'any que ve. Sí, clar. Bueno, nosaltres també molt orgullosos del que hem fet. Sí. Doncs moltíssimes gràcies a tu, Otger, per el partit i per tota la temporada i ens veiem pròximament.